La sarna. Què cal saber? La sarna, o l'escabiosi, és una infestació de la pell produïda per un àcar microscòpic. Acostuma a aparèixer en els plecs de la pell dels dits, de les aixelles i de les natges. Els mateixos àcars i els seus excrements provoquen una picor intensa que augmenta a les nits. Es transmet per contacte directe amb la pell o amb roba de la persona infestada. Si sospiteu que teniu sarna, és important que no us grateu les ferides per evitar que se sobreinfectin. Si teniu picor a la pell, especialment a les nits, i esteu convivint o heu tingut contacte amb algú que té o ha tingut sarna, heu viatjat i dormit en llocs on és habitual la sarna, cal que us visiti el vostre metge o metgessa per tal que us facin un diagnòstic i us digui el tractament que heu de seguir. 061. CatSalut respon. Departament de Salut. Generalitat de Catalunya.